Primer, gràcies a tots i a totes per estar presents i presentarem els que estem aquí. Vols començar tu, Pere? Jo soc l'Enric Bárcena, de FEM Sant Antoni. Irene Sabater, del Sindicat de Llogaters i Llogateres. I Joan Balanyà, de la Federació. Jo faré una intervenció molt petita, després per contextualitzar per què es va fer la plataforma, i a partir d'aquí els companys intervendran per concretar i explicar el contingut de la convocatòria de la manifestació. Com sabeu, Barcelona avui és el reflex dels impactes del capital financer internacional, que mitjançant un tramat de fons d'inversió i segons dades del 2015 va arribar a quasi 2 milions d'euros en la inversió, un 43% més del 2014, que busca tasses de rendibilitat segura, principalment en inversions en el mercat residencial, que van tenir un creixement del 43%. Aquests fons d'inversió estan espoliant la ciutat juntament amb la indústria del turisme. A Barcelona, el fenomen especulatiu ha adquirit una dimensió global, un fenomen que està comportant processos de gentrificació i turistificació, i a més ara podríem afegir també l'habitatgificació. Expulsa a veïns i veïnes dels seus barris i molts d'ells es converteixen en barris temàtics al servei del turisme. Com a resposta reactiva i en defensa dels barris i per no denunciar el dret a la ciutat, la ciutadania s'ha autoorganitzat amb espais de confluència i de resistència, tots com a fil conductor per fer front a aquest capital saquejador. I com a espai de confluència ha sorgit la plataforma Barcelona no està en venda, amb voluntat de perdurar, una plataforma formada per un entramat de col·lectius, entitats veïnals i sindicals que sota un manifest denunciem els impactes d'aquest capital i a la vegada reivindiquem una ciutat per viure i no per viure. El 28 de gener van convocar la ciutadania a ocupar i a recuperar les Rambles com a icona emblemàtica de la ciutat, per la ciutat, i que ara és una icona del turisme. No han passat ni 5 mesos, un període molt curt, des de la convocatòria de la primera manifestació del 8 de gener, però que hem passat d'exigir habitatge social i assequible a denunciar una situació de preemergència habitacional, per assetjament, tant legals com il·legals, per la compra d'immobles per fons d'inversió voltors i per tenir un marc legal com la lau que afavoreix l'especulació. Tornem a fer una crida a la ciutadania a ocupar els carrers i aquesta vegada pel dret a l'habitatge per a totes. I perquè, tal com ho va dir algú, l'inalienable dret a la ciutat és algo per al que val la pena lluitar. Bon dia. Són moltes les veus que ja han assenyalat els problemes que afecten els llogaters i llogateres a la nostra ciutat. Els llogaters i llogateres som un col·lectiu particularment exposat a l'abús immobiliari en diversos sentits. Per una banda, a causa de l'encariment que provoca desnonaments i el que hem anomenat desplaçaments invisibles. També són precaris o són vulnerables per la inestabilitat, per la curta durada dels contractes i la incertesa vital que se'n deriva d'aquesta curta durada. També ens precaritzen les operacions especulatives, com el Joan ja ha descrit, que amenacen el nostre futur, i la mala praxi dels intermediaris que abusen de la seva situació de força en la relació de lloguer. Ens trobem també la insuficiència del parc d'habitatge públic, que és poc més que testimonial a la ciutat, i també les males condicions materials de molts habitatges de lloguer. Fins fa poc ha predominat una visió del lloguer com una opció menys preferible que la compra, una opció per moments puntuals de la trajectòria vital, quan s'és jove, per exemple, per aquells que no es poden permetre l'accés a la propietat o per aquells que ens entestem a triar el lloguer i llançar els diners, però no com un element d'un projecte de vida estable i triat, insisteixo. Com a resultat d'aquesta representació social del lloguer, els i les llogateres patim diversos greuges. Els i les llogateres com a ciutadans de segona, sense veu ni vot en els afers col·lectius, tant a nivell de barri, degut a la dificultat per arreglar-nos a aquests barris, com dintre de les pròpies finques, amb les comunitats de veïns controlades pels propietaris. Els i les llogateres som, a més, individus que ens trobem aïllades i desorientades, sense recolzament ni assessorament expert davant de situacions en què es vulneren els nostres drets.
i per tant no tenim més alternativa, o no teníem fins fa poc, que resignar-nos i acceptar preus i condicions contractuals o bé buscar un habitatge alternatiu. Els i les llogateres som ocupants, a més, d'un parc d'habitatges deteriorat, mancat de manteniment, degut a la desinversió per part dels propietaris. El sindicat de llogaters i llogateres apareix en aquesta conjuntura. És una iniciativa protagonitzada pels i les llogateres que volem combatre l'estigmatització del lloguer i la nostra posició de vulnerabilitat en la relació d'arrendament com a causes d'aquesta precarietat habitacional. Fins ara, en absència d'una identificació col·lectiva com a llogateres, l'organització per l'acció política era poc factible. Però el fet és que som 200.000 llars només a la ciutat de Barcelona i ens mou la determinació de fer del lloguer una manera assequible i digna de gaudir d'un habitatge pel temps que es requereixi. I això respon a la nostra iniciativa, d'unir-nos per construir un sindicat que defensi el dret a l'habitatge i que acabi amb l'abús immobiliari que ens precaritza i ens impedeix fer projectes de vida. Estem convençudes que això beneficiarà no només els llogaters i llogateres, sinó la societat i la ciutat en el seu conjunt. Volem, de fet, que de manera específica les persones que vivim de lloguer deixem d'estar soles i de ser vulnerables. La sindicació ens ha de permetre que tinguem arrels a la realitat dels barris. Ens ha de donar també veu davant de les administracions i capacitat de negociació davant dels propietaris. Per això, davant l'ús de l'habitatge com a font d'especulació i d'enriquiment, defensem la limitació dels preus del lloguer, defensem contractes més estables que ens donin seguretat, defensem l'ampliació del parc públic de lloguer i un ús social dels habitatges per sobre de tota consideració especulativa. Perquè la superació de la precarietat del lloguer i dels abusos immobiliaris sobre els llogaters i llogateres contribuirà a la construcció d'una ciutat socialment justa per tots i totes els qui l'habitem, tant llogateres com propietàries. Per aquest motiu ens sumem junt a tantes altres entitats a la convocatòria de la manifestació del dia 10, del proper dissabte, per l'habitatge per totes i perquè Barcelona no està en venda. Bon dia. Com a Fem Sant Antoni volíem fer una mica un repàs o una visió del que és les conseqüències als barris que patim per aquesta onada de crisi del lloguer i de l'habitatge. A Sant Antoni fa temps que ho dèiem, que érem un barri caramel, que estàvem ja a sota l'ull dels voltors, que és el nostre símbol actualment de lluita contra l'especulació, i efectivament ens hem convertit en això, en un caramel que tothom està llapant. A Sant Antoni ho estem vivint en primer terme perquè se'ns ajunta la precarietat laboral, la precarietat habitacional, i això és un risc d'exclusió quan no d'expulsió directa. En el millor dels casos, les famílies que estan sota lloguer es veuen obligades a pagar pel mateix d'un dia per l'altre 200, 300, 400 euros, però arriba a 700, tenim casos documentats. Això significa un empobriment de la gent treballadora o del precariat directament de l'equivalent, que transfereix la seva renda d'un treballador a un rentista. Això és el que està passant avui a Barcelona. 1.200 lloguers es van renovar aquest any a Sant Antoni, 1.600 l'any que ve, perquè això la Lau, amb l'escurçament del període, l'ha allargat, ha escurçat els períodes i ha augmentat el ritme de renovacions. En els propers 3 anys, gairebé 6.000 famílies a Sant Antoni, 150.000 a tota Barcelona, patiran aquest empobriment. Per això, com deia molt bé el Joan, parlem de preemergència habitacional i diria jo que ja estem a les portes de l'emergència i d'un risc d'empobriment greu d'un sector molt gran de la població. A Sant Antoni és el 30% de les famílies que viuen de lloguer. I a qui més afecta això? Doncs a les famílies monoparentals, als joves, als aturats, als treballadors precaris, aquells que menys poden donar garanties per pagar el seu lloguer o per renovar-lo. I a més, la renovació constant augmenta el cost d'aquestes renovacions. Quan no, el desplaçament, les mudances, i el que, com molt bé deia ella, la sensació de precarietat vital. Nens que han de deixar l'escola per anar a un altre municipi, han d'abandonar el seu
currículum escolar, famílies que no sabran si l'estiu que ve hi estaran, a la tardor, o canvis a la feina. Per tant, això afecta i molt. Hi havia un informe fa poc sobre l'efecte a la salut del tema habitacional. A Sant Antoni estem actualment que tothom em parla, tu quan et toca? A mi al setembre, a mi a l'agost. És això, aquesta sensació que diem molt brutalment, com una mena de corredor de la mort immobiliària. Estem esperant a que ens renovin, o si per silenci automàticament se'ns renova un any més. És molt dur aquesta sensació. Ja no tens ganes ni de canviar un quadre perquè no saps si d'aquí 2 mesos seguiràs o no, o si has d'arreglar l'aixeta. Això mina mentalment a tots els que patim aquest tema. I sobretot, el que volem denunciar és també la conseqüència que té la destrucció del teixit veïnal. La lògica i natural renovació de la població en un barri, que és necessari que entri i surti gent, sempre ha passat, no defensem que tothom es quedi ni que molt menys no vingui gent nova, al contrari, però als 3 anys no dona temps de construir una vida col·lectiva sana, i això acaba enfablint la capacitat dels propis veïns per demanar els seus drets i per exigir crear una vida comunitària que sigui més pròspera i rica per tota la comunitat. Per tant, aquí tenim un problema que també volem denunciar. Quants menys veïns identificats amb el seu barri, quan menys xarxa en el comerç, en la vida comunitària, hi podrem defensar molt menys les nostres capacitats i per tant també tindrem una societat bastant més feble per defensar tots els seus drets. I per últim, també a Sant Antoni ho hem viscut de primera persona, com ens afecten les millores urbanes. El mercat de Sant Antoni, que hauria de ser una gran millora pel barri, s'està convertint en una gran amenaça pels seus veïns. Paguem les obres de millora i paguem perquè qui se'n queda el benefici són els propietaris i no hi ha cap manera de protegir-nos de la pròpia millora que generem. I això és una de les coses que haurien de plantejar-se com blindar i assegurar que els veïns no tenen que pagar i repagar la pròpia millora que ells estan finançant. I per últim, sí que volíem marcar alguns culpables de tot això. Primer, la manca d'habitatge, la política habitacional de Barcelona d'anys i anys. L'altre, la lau, que està generant tot aquest increment de preus, aquesta precarietat i aquesta indefensió. I per últim, la manca de la protecció de l'habitatge davant els processos especulatius, que és un dret constitucional, un mandat constitucional, l'article 47, i que sembla que aquí s'ha oblidat completament i que per tant demanem que s'hi posin en aquesta obligació que és la de protegir un bé tan important com és l'habitatge de l'especulació. I això afecta també a les SOCIMIs, que és aquests fons que es premien la inversió immobiliària de les grans fons inversors amb exempcions fiscals de caràcter injustificable. Aquestes són les conseqüències i per tant nosaltres també, Fem Sant Antoni, estarem el dia 10 a les 6 de la tarda a la plaça Universitat perquè Barcelona no està en venda. Hi ha una estimació, evidentment no es pot saber de manera acurada, però hi ha una estimació d'uns 40.000 contractes que es van fer fa 3 anys. D'aquests s'ha d'entendre que la majoria han durat fins al final, fins a l'extinció del contracte, i que, diguéssim, s'hauran de renovar. Des del gener, a més públicament, aquest procés s'ha accelerat, vull dir, s'ha accelerat més, no només el del lloguer, sinó heu detectat més processos de venda d'edificis, de pressió sobre veïns? Sí, es calcula més o menys que situacions com Lancaster o uns altres d'aquests que han sortit molt als mitjans de comunicació, més o menys uns 70 immobles als quals ha hagut aquest procés de compres per fons d'inversió i a partir d'aquí hi ha hagut tot el procés de treure fora inquilins per diferents mitjans. Això que sabem, lògicament, ja s'ha parlat d'aquest tipus de qüestions de desnonament invisibles i això també podíem situar-ho també en aquesta situació de compra d'edificis en què els llogaters
estan expulsats per diferents mesures i que segurament encara no tenim coneixement. També hi ha un efecte quantitatiu i qualitatiu, no? Com a conseqüència d'aquests fets, que està sortint molt a la llum pública, cada vegada més hi ha hagut... Els barris s'estan organitzant, no? I a través d'això, d'aquesta organització que tenen els barris, també tenim més coneixement d'aquestes problemàtiques perquè els veïns i veïnes tenen punts de referència als quals poder dirigir-se. Sí, doncs són aquells desplaçaments que no surten a les estadístiques perquè es produeixen sense cap entrebanc, no surten de la legalitat, per dir-ho així, no hi ha morositat, hi ha simplement una família, una llar que preveu que no podrà pagar, que no podrà assumir aquell augment del lloguer, o fins i tot situacions en què s'assumeix de manera molt provisional durant 2 o 3 mesos fins que es troba l'alternativa. I això es produeix en silenci, es produeix de manera individual, aïllada, sense fer-ne soroll. L'altre dia, en una roda de premsa a l'Ajuntament, ens deien que eren aproximadament 100.000 persones que canviaven de domicili a Barcelona cada any. D'aquests, vosaltres quan estimaríeu que són els que són lloguers per no poder pagar el lloguer? Això és difícil de dir a partir d'aquesta dada, que hi ha desplaçaments que poden ser volguts. La gent viu de lloguer, no? Hi ha 200.000 llars, és un terç de les llars de la ciutat de Barcelona viuen de lloguer. Però no sé dir-te exactament quina, justament perquè són invisibles. El que sí que estem veient és que, diguéssim, se'ns apropa molta gent que té aquesta problemàtica i a nivell de barri es veu claríssim. I l'increment aquest de fons d'inversió que compren edificis, suposo que abans els compraven per fer pisos turístics. Ara els estan comprant per habitatges. Apartaments, molts apartaments de luxe. Apartaments de luxe. No tots, lògicament, però sí que hem detectat que hi ha... Lògicament, el tema de l'habitatge és un caramel per als fons d'inversió, perquè és una inversió de renda fixa, de renda segura, i hi ha hagut aquesta tendència. Perquè hi ha elements, no? No sé si sabeu que les persones de països no comunitaris, si fan una inversió d'alta rentabilitat, tenen garantit la residència, suposo aquests, o perquè Barcelona, com a conseqüència de la marca, de la marca Barcelona, que s'ha vengut amb les molt determinades, també és un punt de referència, lògicament, en persones de poder adquisitiu alt, que fixen la seva residència aquí, i a partir d'aquí, per la seva condició laboral, els permet desplaçar-se tranquil·lament, i Barcelona pel tema climàtic, per el tema de 50.000 factors, lògicament són els compradors d'aquest tipus d'habitatge d'alt poder adquisitiu. En aquest punt és el cas de les SOCIMIs, de societats d'inversió immobiliària, que tenen excepcions o rebaixes fiscals si el dediquen al lloguer, el que no es condiciona que aquest lloguer sigui a un preu social. Per tant, estem finançant la pròpia expulsió dels veïns que compren aquestes llars, les expulsen amb males praxis i a més fan pisos de luxe a rentes impagables. Per tant, nosaltres estem subvencionant, diguéssim, d'una manera aquests fons d'inversió. Aquesta és la duresa. Aquests 70 immobles que dèieu són els que teniu calculats? Perdó? Aquests 70 immobles que dèieu que teníeu comprat inversors són els que teniu calculats ara mateix que estan afectats per aquesta problemàtica, no és per aclarir, Sí, són edificis principalment de propietat vertical, el que afavoreix lògicament a la compra, perquè tenen un sol interlocutor i a partir d'aquí, en funció de les característiques del tipus de lloguer que tenen, que sigui l'ALAO, de diferents rentes, ja sigui a través de pressions o a través d'incentivar a base de facilitar un traspàs de venda, d'incentivar per una quantitat de diners important, la gent d'una forma o una altra se'n va. Però són els que teniu detectat. Sí. Sí, aquest any, no? Perdó? Aquest any, o sigui, són els que s'han comprat aquest any o que s'han afectat aquest any? Bueno, no sé si afilaria tan prim. En tots aquests casos l'Ajuntament pot exercir el tanteig i retracte, o no? Això li hauria de preguntar a l'Ajuntament, francament. Però, en base a això del dret de retracte, després del que va passar a l'IVA 37, heu notat que més llogaters han demanat d'avaluar la seva situació per veure si podien fer ús? Heu
voluntat. No es pot parlar de causa i efecte ni molt menys. O sigui, no es pot parlar de que aquesta decisió per part de l'Ajuntament hagi desbloquejat, diguéssim, els límits que abans podien trobar o els obstacles que podien trobar els edificis per donar a conèixer la seva situació, ni molt menys. El que sí que trobem és que se'n parla més, hi ha més discurs públic sobre això, hi ha una situació de més denúncia i per tant hi ha més gent que s'està animant a organitzar-se com a comunitat de veïns i que estan sortint a la llum. Això sí, hi ha hagut diverses iniciatives de recompte d'aquests edificis. Precisament a barris com Sant Antoni, però altres estem fent una identificació de voluntaris de finques d'un únic propietari vertical, precisament perquè són les més vulnerables a aquest procés especulatiu. Això ho haurien de fer altres que no els veïns, però hem dit que la precarietat i la desprotecció amb la que estem. I en tot cas, en aquests casos de finques comprades de compra vertical per fons d'inversió, es produeix un procés especulatiu molt gran en què cada un dels intermediaris guanya una part. Hi ha l'identificador, hi ha el que el compra, fa la compra, hi ha el que el buida, hi ha qui el reforma i hi ha qui després el distribueix. I en cada un d'aquests tothom hi guanya. Segurament el més dur és el que el buida, perquè, com sabeu, cada pis que es buida, allò augmenta de valor. Cosa que és una absurditat, perquè si un edifici buit val més que un amb veïns, si això ho posem a escala de barri o de ciutat, un se n'adona de l'absurditat que és que una ciutat sense veïns valgui més que amb veïns, no? És a dir, és la paradoxa que es dona d'aquests processos. Ho trobem normal quan és individual, però quan és col·lectiu ens n'adonem que això no va enlloc i que ens porta a una ruïna social. Crec que en vostre blog poseu tres adreces, no sé si són Paral·lel, Parlament, 1, 2 i Borrell, i una altra, però no sé si aquests tres edificis són de propietat vertical o s'han venut o quina és la situació? Són tres casos de propietat vertical. Concretament, aquests són tres casos que han volgut participar o fer-se públic, però vull dir, al barri en tenim 7 identificats, com a mínim, em sembla que al Pla Sec en van dir que 12, a l'esquerra de l'Eixample n'han aparegut dos actualment, els casos de Sant Antoni són Paral·lel 1-3, Entensa 2 i Borrell 18, que són aquests amb els que estem treballant i que han volgut fer-se públic i han sortit a la premsa, vull dir que és conegut. Són casos d'aquesta compra-venda vertical. I han sigut venuts, no? I en alguns casos diverses vegades. Demà mateix hi ha una roda de premsa també d'un bloc al carrer Entensa 151, al carrer Entensa 151, on els veïns de manera volguda volen, diguéssim, fer visible la seva situació. Justament en parlaran detingudament sobre això. Jo ho hem dit, per activa per passiva. Jo crec que l'element que afavoreix tots aquests processos especuladors és la LAO. És determinant el fet que la temporalitat de 3 anys de contracte facilita lògicament aquests processos i la indefensió dels veïns i veïnes que veuen que tard o aviat se li s'acaba el lloguer i per tant són més favorables lògicament a fer un procés de negociació en els compradors d'habitatges sencers, d'immobles sencers. Bé, jo afegiria que a banda de la durada més curta que estableix la LAU de 2013 també es regula diferent què passa quan hi ha un canvi en la propietat. Quan es transfereix la propietat es poden rescindir els contractes de lloguer i això és una diferència fonamental respecte a la situació anterior que no era ideal ni molt menys i que també s'hauria de millorar però que encara precaritza més aquests llogaters. Al començament has donat unes dades d'inversió a Barcelona. Podries dir la font? Un diari econòmic. Sí. A l'Ajuntament no, dit a través d'un diari econòmic. Hem detectat que molts pisos d'aquests que es compren després no s'habiten? No perquè jo ho conec algun cas, no entrarem en casos particulars, però és bastant freqüent que aquests inversors que són 500.000 euros, no? Els últims 500.000 euros, és dret a estar empadronat i tal, no? Però aleshores moltes vegades no s'habiten, o s'habiten d'una manera molt temporal. Podria estar empadronat i ningú va controlar. Sí, sempre, no?
No tenim quantificat. El que sí que és cert que la lògica de les inversions financeres especulatives no es basa tant en la capacitat de generar renda de la inversió, sinó en la probabilitat de que la generi en la compra-venda, és a dir, és en el lloc que podria generar i per això es va passant. I això fa que un pis buit valgui més perquè un que no té cap condicionant pot guanyar-ne. Un es té fixat quina és la renda, no? Si tens un inquilí és allò que paga. Si no el tens, pots especular perquè com que no hi ha un preu posat i se suposa que hi ha una bombolla, doncs sempre podrà ser més. I per això deia l'absurditat que un pis buit val més en el mercat especulatiu que un pis que ja té una renda i que genera, cosa que és econòmicament contrària a qualsevol lògica, si no és la lògica financera, que és la que ha arruïnat el món del préssec, els cereals, el mercat de Chicago, és a dir, les lògiques que no són pròpies, a més d'un bé de primera necessitat i que no hauria d'estar al mercat especulatiu com és l'habitatge. Però que ens ha entrat aquest, diguéssim, virus maligne o gairebé càncer en l'habitatge de Barcelona. Per això és important, jo crec, que hi hagi una resposta col·lectiva de les administracions, dels moviments i de la ciutadania per començar a fer ja alguna cosa, perquè el problema és que no podem esperar que hi hagin pisos socials. Quan trigarem? La gent es quedarà sense casa d'aquí 3 anys, la majoria dels contractes s'hauran renovat, gairebé tots. Per tant, la gent no pot esperar, això ens ho deien uns veïns de la Barceloneta. I de mentre, d'aquí als propers 3 anys, què fem? No podem esperar. Jo crec que cal una resposta col·lectiva a nivell polític, a nivell social i a nivell individual, perquè també hi ha propietaris que no entren a la roda, i això s'ha de dir, doncs cal una resposta col·lectiva d'emergència que hi ha. Si no, estarem incomplint, i els partits polítics i els responsables polítics sobretot, la seva obligació amb la societat que els ha posat al front i amb la responsabilitat que tenen. Bueno, si expliquem, sabeu que la convocatòria és el dia 10 a les 6 de la tarda a la plaça Universitat. El de Conegut, lògicament, es centrarà cap a barris que tenen aquesta problemàtica específica i es faran tot tipus d'actuacions en què situaran també edificis que són emblemàtics en el sentit d'especulació, per situar i a més denunciar d'una forma visible les conseqüències de la problemàtica d'accés a l'habitatge i la situació dels fons d'inversió. I acabarem en un lloc emblemàtic que és les Drassanes, com lògicament sabeu que hi ha aquest projecte de macrohotel i com icona de tot el que denunciem, però a la vegada també reivindiquem. O sigui, denunciem l'especulació immobiliària, en aquest cas turístic, d'allotjaments turístics, i també sota aquesta denúncia hi ha una reivindicació d'habitatge social i els efectes que comporta en el barri del Raval, que és on està situat. I a més coses, però no us dic perquè vingueu i en tot cas serà sorpresa. I escenificarem lògicament perquè sigui el més vistosa, el més entretinguda, amb un contingut familiar, que les famílies puguin vindre. I aquest és l'objectiu, denunciar però reivindicar a la vegada. A Fem Sant Antoni traurem el nostre Sant Cristo Gros, que últimament traiem, que és el pas del Via Crisi, amb música original, i que ens agrada molt treure per reivindicar amb el nostre voltor que passeja, vull dir que també ens acompanyarà perquè creiem que mereix i que a més aquest tipus de manifestacions han de també tenir un aspecte festiu reivindicatiu, en el sentit que dintre de tot també ens ho puguem passar bé i participar i tothom s'hi pugui, però amb una clara denúncia. Per tant, el voltor hi serà i el mercat envoltat dels voltors també hi serà i la música de Setmana Santa i la saeta contra l'especulació també hi serà. Sí? Doncs vinga, gràcies a tots i a totes per vindre i això, us esperem el dia 10. I tant!